Ei, hola a tothom, sóc l'Andur, benvinguts a un nou vídeo de Jedi Academy. M'he descomptat amb el número de capítols, però la següent missió és Krill Dor, una cosa així, Covert Operation, que sembla que és la que hem de rescatar el Roig, o una cosa així, o potser no ho sabem. Anem a mirar què collons ens demanen que fem. Molt bé, una plataforma de gas. Home, el veig sentir, és. Thanks for the assistance, Jaden. Luke tells me you're going to be a great Jedi. Let's get to Krildor and take out that mining platform. Què, hauré de pilotar ara o què? Tot és molt complicat. Aviam. No, potser això em seria força útil. He augmentat aquestes... Ah, està força bé. No m'ho havia fixat fins ara. Mantaré aquest, almenys per protegir-me contra les pistoles i tota la pesca. Val, i per escollir... Crec que aquestes dues van força bé. Aquesta és com una shotgun. Pensava que seria missilagos, però sembla que no. Doncs va, comencem. I el tema roig, no sé quan ho haurem de fer. Això em sembla que serà més nau que altra cosa. Ah, mira, sí que hauré d'anar pel terra. Suposo que hi haurà naus volant i jo pel terra. Aquesta facilitat és lleugerament defensa. I don't think they expected us to find it. My targeting computer will lock on to your beacons, place them on key structural points, then get out of there fast. I'll be flying in, lasers blazing. If everything goes as planned, we'll have the defenses down before they know what hit them. Molt bé. Okay, Jaden. Start with the shield generator. Otherwise, this will be a short mission. Va, doncs primer m'he de carregar el que és el generador de... d'escut. Ja està tot operatiu d'això. Ah, aquí tira metralla el tio. Que cabró, sí que treu bastant, sí. Val, no sé per quina direcció és. Aquí no. Molt bé, gràcies, joc. I tampoc. Vale, és la... Tinc tot ple. És el... Com es diu, això? L'ascensor? L'elevador, bé a saber. Hòstia santa. Bueno, i què collons se suposa que he de fer? De moment fugir, no? Val, doncs aquí hi ha una altra porta. Hauria de descobrir com collons es... Com collons es destrueixen les torretes. Hòstia. Bueno. Peta aquest, que t'està donant pel sac. Molt bé, doncs ja està. Ai, mira, sé volar i tot. Molt bé, no m'ha fet gaire mal. També s'ha de dir. Aviam, què collons? Potser necessito una... Com es diu? El tiquet o com sigui. O potser necessito anar allà baix. No, sí, és que d'aquí vinc. D'aquí vinc. Ai, que m'estampo. Ai, que m'estampo. No, no, no sé què he de fer. Potser he de pujar aquí. Potser, no sé. Amb un camí alternatiu o alguna cosa.
Però igualment crec que havia d'anar cap allà. Era el tema de l'escut. O cap aquí, no sé. No és que hagi quedat gaire clar, la veritat. Ah, mira. Hòstia, vale. Molt bé, és fantàstic, ja estic aquí i tot. Ah, hi ha hagut un lag o no sé, una cosa del joc. Molt bé, doncs de moment sembla una missió també bastant fàcil. Hòstia, però què fots, noi? Doncs mira que bé. This is too easy. Next, take out the communications array so they can't signal for help. Cap a l'altra banda, val? Ups, sentit soroll que no m'ha agradat. Hòstia, m'ha fotut una pinya a la porta o què? Sí, no? Va, un checkpoint, això vol dir que es compliquen les coses. En teoria. Un pèl més avall. Bueno, amb dos llançaments ben fets de sabre ja n'hi ha prou. Aquí hi ha curació. Molt bé, ja està. Collons, ja la perdo la vida. Val, falta trobar el camí correcte. Que és aquest, sembla. Hi ha un tio aquí. L'apunto per si cas em llença alguna cosa. Oh. Què fas, home? Ai, que m'estampo. Apa. Hòstia, m'han costat aquests, eh? Val, aquí estic. Suposo que això és un... No és res, de moment. Les portes no m'estan aclarint gaire cosa. Necessitaria vida. Val, he d'anar cap allà, sembla. M'apropo mentre em curo una miqueta. En algun moment o altre m'he de trobar algun Sith. Mira, aquí hi ha un tio. Hòstia, amb un... Una escopeta d'aquella rara... Hola, tio, que amunt. Bueno, caminava. Aquí una altra. Aquest m'ha tret bastant, crec que a aquest nivell el que era el sabre l'utilitzaria millor també. Però això que no. Bé, sembla que no puc pujar per aquí. Almenys no puc entrar. Pujar no, no ho sé. Potser hi ha una altra porta. Però si no hauré d'anar per l'altra banda. Sí, per aquí no, no dec poder pujar. Hi ha un ascensor. Sembla que hi ha un ascensor. Però hi ha guspires. Pensava que era el sabre, però no. Sembla que sigui de que no, no tira bé. Hòstia, tu. Aquest moviment mola bastant. Veus que és super lent. Ei. Vist.
Algú ha mort. Algú ha mort, por ahí. Val. He perdut totalment la situació. No sé on estic. Hòstia, ara no sé on collons s'ho fot el sabre, però passa de llarg. Va, vinga. He de trobar intentaré entrar aquí. No sé si és per aquí que s'ha d'entrar, però almenys... Eps. Sembla que sí. Que no em mogui, diu. Granades no necessito. Això va cap avall. Val, i aquí què? Ops. Merda. No sé per què no em curava ara. Com Déu, això està força complicat, eh? Treuen bastant. Allà veig que hi ha curació, allà a la dreta. Bé, suposo que hauré de començar a triar proteccions i merdes. Mira, aquí hi ha vida també. Cap avall, tio, què collons hi ha cap avall? Mira, aquí no hi ha res. Ah, sí. Una entrada que no tira. Fantàstic. Gràcies per la gran ajuda, senyor ascensor. És com m'aixafen. Mare de Déu. Collons. Bé, doncs, la seva estratègia era aquesta, suposo, que era fer-me baixar perquè dius que volen em trobin a la pujada, no sé, una estratègia estranya. Bé, i aquí què collons se suposa que he de fer? A baixar o alguna cosa? No ho sé. Vale, això no era. Ja no sé si hi ha alguna altra sortida, no sigui suïcidar-me i tal. Aquest ascensor és el que puja. Val, aquell ascensor també puja. Potser hauria d'haver triat aquest i no l'altre. Eps. Val, seguim pujant. Aquest cop... protegiré una miqueta, no fos cas que palmi. Doncs au. Això què és? Una sortida. Això es deu poder trencar, no? Val. Es trenca no amb la cosa evident, sinó amb la que no és. Fantàstic. Ops. Adéu a l'endur. Ha sigut un plaer conèixer-te. Ha sigut un plaer. Va, més o menys, si baixo lentament. Doncs apa, ja estic. Ah, merda.
Mira, fotré una altra cosa. Hosti, tu, quin mal son de bitxo. Ah, curació. I granades. De moment no les vull per res. Vaig, ja he de fotre això aquí. Making another run. Plant the next beacon on the power generator so we can disable those turbo lasers. Botiu el... avall un altre cop. Per aquí no puc entrar. Bueno, els dibuixos a la paret. Uns clàssics. Probablement era aquesta torre gran. Molt bé, serà un passeig fàcil, que és el que he fet abans, de fet. Espero que no em facin repetir la matança de bitxos. Aquell cap avall, les fletxes m'ho diuen. Ah, pues sí. Hòstia, mira. Un lloc, tio, que m'ha tret la meitat. Noves estratègies. Molt bé. Cap on era, allò? Ah, cap aquí fora, em sembla, oi? I cap allà. Bé, sembla que era aquí. O no, no ho tinc massa clar ara. Mira, sí, aquí. Malgratament m'han tirat una bomba a mi, no? Va, diu que falta una. Que és, de fet, on he anat abans. Molt bé, s'ha petat l'ascensor o està a l'altra banda? Va, està aquí, encara sort. Si no, el següent hagués sigut ell. Bueno, de moment vaig fent, no? No sé on està aquest centre de comandament, crec que era cap a dalt. Cap a dalt de tot, que és allà on he estat abans, no? En teoria. Va, aquí he de cridar. Ascensor. I era el de pujada un altre cop. En aquests jocs hi ha molt backtracking, que és un defecte del disseny dels principis dels jocs. Bueno, del principi no tant, de fa uns quants anyets. Que és bàsicament el tema de tornar a passar pel mateix joc. Que més o menys abans s'utilitzava, perquè s'utilitzava molt l'estratègia de que et perdis pels jocs, que era, en part, era divertit, tenia la seva cosa, no? Perquè era amplitud de, no sé, de coses que podies fer i de més. Però és que aquestes alçades no, ja no s'estila massa, però vaja. Potser amb el Dark Souls encara es fa. Mira, i té força èxit. Va, aviam on està això, on he de col·locar la senyal. No és aquí o és un altre edifici o com va això? Ja creia que era aquí. Que no ho és, oi? Va, doncs cal trobar quin edifici és el que s'ha de col·locar la senyal. Si es veu des d'aquí, molt millor. Però diria que més o menys estan tots bastant fregidets.
Potser és allà. Home, de moment baixo. Vaig baixant lentament. No fos cas que m'estampi. És un pèl de parkour. Ups! Me cago en Déu. No, aviam. Aquí, trobo l'opció per curar-me. Al costat, per això. No sé quin edifici és, per tant... Collons. Aquí he passat abans, trope de cadàvers. Sembla que no es pugui pujar. I ara, si us hi fixeu, també està ple de senyals que et diuen cap on has d'anar. Ui. Hi ha una porta que s'obre. I en canvi, en aquesta època, l'època que es va fer el joc, la senyal no hi ha per enlloc. Només et diuen, ei, vés d'aquí, i un cop surt la càmera ja no tens ni la més remota idea de cap on has d'anar. Coses de disseny que han canviat, per sort. Va, el centre de comandament. Potser és aquest. No, això em sona d'abans també. Encara no puc pujar per aquí. Això no crec que sigui tampoc. Diria que és aquest edifici. Provarem. Si no és aquell, un dels dos és. Vale, aquell altre és. Ups! Hola, noi! Are you one of us? No sóc un dels vostres. Toma! Cada cop més ràpid. Molt bé. Doncs sí que deu ser aquí. Entenc, eh? No sé. Si no hi ha porta, és a l'altra banda. No hi ha porta, per tant, crec que ja estava bé. Potser, no ho sé. Com que vaig un pèl perdut ara mateix. Un pèl perdut. Aquí em sembla que no sigui, però vaja. Més que res, perquè no es pot pujar. Doncs no, és que aquí no deu ser. Deu ser l'altre edifici. Epa, em quedo encallat. Va, aquí no crec que pugui pujar tampoc. Bueno, doncs, deu ser algun d'aquests. Deu ser aquest aquí al mig. Però per què no es pot entrar? Collons. Val, massa gent. I una granada por ahí. I una torreta. M'he de curar com sigui. No som prou llestos per... Apa, fes-te fotre. No m'ha dat a ningú, però bueno, m'ha fet gràcia. No? Suposo, no sé. Ah, val. Massa gent aquí. Quin accent. Va, falta la torreta. Ja? Encara no? Collons. Hòstia, tanta puta torreta, noi.
Val, vinga. Ara tu. Ah, només faltes tu. Les lluites segueixen sent espectaculars. Pre, tàctica 2. Ups. Hi ha un curo mentrestant. Toma! Bona aquesta. Ah, em curaré abans de cridar l'artilleria. Mira, aquí hi ha... I això... Aprofito també. Collons, tu, fins al 100%. No, res, perfecte. De fet, no s'espera ni a saber si he sortit allà. Troops are making their way to the storage tanks to sabotage them. Stop them, or this mission will be No. for nothing. Roger that, General. Hola, tio, no em feu anar cap aquí, home. Checkpoint. Vale, allà hi ha uns. Hola, tio. Altre palmat. Fantàstic. Perquè aquest no, tio. Val. On està això? Allà n'hi ha una, però aquí no. Pensava que aquí també n'hi hauria. Vale, com collons arribo allà? He de passar per tot això? Sembla que sí. Per tant, allà serà l'últim lloc que aniré. Aquí crec que no n'hi ha. Tot i que l'han ensenyat... Mira, aquí hi ha un tio. M'estan disparant, no sé què collons em dispara. Algun patata, suposo. Se sent soroll de... Val. Allà hi ha un altre. Aquí hi ha un tio. Qui collons em dispara tota l'estona? Sembla que hi ha algú de darrere, però no apareix. Ei. I el tio aquell? Viam, viam, viam. Què feia el tio? Un zapa. Molt bé, dues desactivades, aquestes dues torres. Com arribo a la resta? Fotré una gravació. Guardar, doncs ja està. Som-hi! Allà en veig una altra. Fantàstic, aquests tios aquí, ben posadets. Ben col·locats, allà hi ha un altre tio. Suposo que ja és cap a aquesta direcció, la bona. Miraré avall, si hi ha... No veig que hi hagi bomba, però vaja. Aquí també se sent soroll, la bomba. Ara!
No zapa? That did it. Get back to your ship, Jaden. We're out of here. Vabbè, non ja sta. Sembla che ja stigui, segurament m'espera alguna sorpresa pel camí. Una sorpresa en forma de sabre de color vermell. Bueno, crec que era per aquí. Si no, vaig errat. Backtracking. Això en teoria no es... ara ja no es fa, en teoria, tot i que a l'escola de disseny te l'ensenyen. Perquè s'utilitzen coses rudimentàries, però no s'hauria d'utilitzar ja, però vaja. Mira, per aquí no és. Bé, això és el... l'hangar, que està ple de gent. He sentit veus? Sí, hi ha gent per aquí. Som-hi, mira, ja em puc... em puc protegir mentre em moc. Guai, guai. Ja està. Doncs som-hi. Great work, Jaden. Luke was right about you. The Republic is sending troops to defend the platform. Thanks to you, the Remnant isn't going to be supplying the Disciples of Ragnos anytime soon. Molt bé, doncs missió completa. Jaden, I learned that some Disciples of Ragnos were on Dagobah. They siphoned the dark force energy from the cave there. Molt bé, perquè Luke Skywalker m'explica les coses que investiga i que descobreix. Molt bé, següent missió a Coruscant. De moment ho deixarem aquí, espero que us estigui agradant el joc i la sèrie. I les missions també, i els poders que anem aconseguint i de més. De moment encara no sé com collons canviar el mode d'arma. Ja sabeu que tenim el mode mitjà i vaig escollir el mode fort també. Però de moment estem tirant força bé amb el que tenim. Algunes morts mentre aprenc nous trucs per defendre'm i per atacar. Ja sabeu, si us està agradant la sèrie, compartiu el vídeo, deixeu un m'agrada ben maco. Deixeu comentaris amb qualsevol cosa que us vingui al cap, sempre s'agraeix, un pèl d'atenció. I fins una altra. Adeu!